Entenem el poder resolutiu del sistema sanitari com la capacitat per donar solucions adequades als problemes de salut dels ciutadans. Ara bé, com s'aplica aquest concepte a l'atenció primària? En primer lloc, per ser resolutiva, l'atenció primària ha de ser accessible a tothom, però a més ha de donar una atenció integral i personalitzada als seus usuaris. Existeixen diferents factors que poden influir en aquesta capacitat resolutiva, com per exemple la diversitat territorial, el treball interdisciplinari, les càrregues adequades de treball o la implicació dels professionals en la presa de decisions. Ara que ja coneixem el marc teòric, veiem diferents experiències dels usuaris als seus centres d'atenció primària. Quan vas al metge, vas per un problema concret o a la infermera i intentes, bueno, sortir amb una resposta professional, no? O una derivació al professional adient, però també el tracte és molt important. Porque yo, por ejemplo, mi médico para mí es mi médico de familia, mi médico de cabecera, mi psicólogo incluso. Si aquest metge és molt bon metge, però és esquerp o mal educat, que n'hi ha de tot, pues aquest no val. O sigui, és molt important el tracte humà a la persona, no? Sobretot a la gent gran. Porque yo tuve problemas años atrás, por una ansiedad que tuve y depresión, y la verdad, él era todo. Dice, yo no tuve que ir a psicólogo ni a psiquiatras ni nada. Él me lo resolvió con medicación, con muchas charlas que estuvimos. No té res que veure el personal que n'hi ha ara, l'educació que té, bueno, la formació que tenen ara, que amb la d'abans. Abans era, bueno, la de l'època, era diferent, el tracte era diferent, i, en fi, el tema de les noves tecnologies és també important, això de demanar l'hora per internet. Jo la mà tenia problemes de com un formigueig als dits. Ja fa una cosa d'un any, la meva doctora m'aconsella anar a l'hospital. I vaig anar allà i el primer que et diu aquest senyor és que el doctor que m'ha fet les proves i tal, traumatòleg, diu això s'ha d'operar. S'ha d'operar perquè ja s'ha fet altres vegades i l'experiència és bona, etc, etc. Però jo em vaig informar i l'experiència no era tothom bona. Llavors, amb aquesta dubte, torno una vegada a la doctora i dic, m'han dit una cosa, que vosaltres ja teníeu un projecte en aquest centre de salut, que és fer una punció al carpiano, aquí. I diu, sí, però és dolorós, no és segur, clar, lògicament t'avisen. Però jo vaig estar molt decidida perquè el que tenia era pitjor. I sí, sí, en dues vegades que m'ho han fet, jo no m'he sentit mai més res. És una de les experiències més bones que he tingut aquí, una de les experiències més bones. I m'agrada que hi hagi projectes al centre de salut i que tots funcionin. Siempre que he tenido algún problema, pues la verdad me lo ha resuelto bien. Si él no ha podido resolverlo, pues me ha derivado a los especialistas y la verdad que, pues contenta, contenta porque últimamente pues he tenido dolores en un codo, entonces me estuvo mirando y para ver de dónde venía y tal, y me hicieron una ecografía en el hombro y otra en el codo. Y bueno, el resultado fue hacerme unas infiltraciones, me han hecho un par de ellas. Claro, esto no dura para toda la vida, pero claro, el caso es que cada vez que muevo el codo un poco esforzado, pues me resiento mucho, la verdad. Pero el médico, la verdad, pues me lo resuelve. Los pacientes que venimos tenemos que tener paciencia para los médicos por lo que ellos tardan. Pero ellos tardan, ¿por qué? Porque lo escuchan a uno. Porque tienen eso de escucharlo, de estar ahí pendiente del problema que uno tiene. Si cogiste que fue oportuna una urgencia, los médicos tienen que estar por la urgencia. Entonces, por eso, en vez de a veces se van de horas. Uno tiene un horario, se extienden más, es por eso. Y eso es muy importante para el paciente, para la persona, para que le salga a uno bien todo lo de la salud.